Hola a tots i totes, benvinguts a un nou Fem Esport. Avui els contem tota la jornada, com cada dilluns, del futbol de la comarca de la Safor, tant en regional preferent com en primera i segona, amb els grans partits que hem viscut en este cap de setmana, on es jugava, per cert, la jornada número 28 de preferent, amb bones notícies per a tots els equips de la nostra comarca. 6-0 li endossava el Club de Futbol Gandia al Xàbia, 0-2 guanyava el Tavernes en casa del Calp i el Club Esportiu La Font empatava a un gol front a l'Olleria per a separar-se d'eixa zona de descens. Tot això i molt més ho comentem així, en Telesafor. Comencem! I comencem amb la jornada de regional preferent, en concret en el que es va viure ahir mateix al Guillermo Lagüe, eixe 6-0 del Club de Futbol Gandia al Xàbia. Però abans de començar el partit, en directe, des de Telesafor, vam voler parlar, per una banda, amb el president del Club de Futbol Gandia, amb Jesús Sendra, ja sobre que l'equip és campió de Lliga des de la setmana passada, i també vam voler polsar l'opinió dels aficionats que estaven allí, al Guillermo Lagüe. Ho sentim. I per això volíem començar avui amb el president del Club de Futbol Gandia, amb Jesús Sendra. Jesús, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, contents, no? Feliços de que ja som campions de Lliga. Home, el diumenge passat vam viure una experiència molt positiva en el Clayano, amb molta alegria i molt content, sí. Bueno, no sé si ens esperàvem, sabíem, érem optimistes, no? Però guanyar la Lliga 4 jornades abans de que s'acabara la competició, la veritat que està molt bé. Jo la veritat és que no esperava tanta diferència, que probablement encara s'augmentarà. O sigui que 9 punts i faltant de 9, en camp podem treure almenys 12 o 14 de diferència. Bueno, no hi ha ningú més optimista que Jesús Sendra, això està més clar que l'aigua. És que l'optimisme no es deu de perdre mai. Bueno, ara queden estos 3 partits i després a somiar ja en l'ascens. Home, ara estos partits han de ser un poquet de l'ensaio general per quan vinguin els partits de promoció, que estigui allà tot en el seu punt i tot molt bé. Sí, bueno, pues ara a gaudir del partit avui front al Xàbia i, bueno, i a seguir vivint aquesta gran temporada. Molt bé, moltes gràcies, ja anem parlant. Hola, com estàs? Mira, t'ha pillat. T'ha pillat. Estaves intentant escaquetxar-te, però ja no ha pogut. Res, sí. Bueno, campions de Lliga ja, el Club de Futbol Gandia. M'agradem molt contents. Sí, sí, molt contents. Hem vingut tota la temporada a animar-los i estem contents i vull poder celebrar-lo. I els xiquets que també han guanyat el torneig del primer toque, i a veure què se li fa en el passillo. Jo sé que tu eres dels que ha vingut tota la temporada. T'esperaves que la competició s'acabarà, entre cometes, tan pronte, que guanyaran la Lliga tan pronte? Home, serà l'objectiu al final, no? Que tots volíem, però sí, sí, sí. Pues ara, tenim molt bon equip, la veritat. Ara a buscar l'ascens. Esperem, sí, sí. Bueno, moltes gràcies. Molt bé. Prada. Bona vesprada. Bueno, aficionada del Club de Futbol Gandia. Aficionada i madre. Aficionada i madre. Bueno, avui per partida doble, dia de la mare, no pots estar més contenta. Sí, a celebrar-ho de la millor forma. Bueno, quants campions de Lliga n'hi ha avui, no? Està ple. Està ple, està ple. Els 3 equips que vam anar a Castelló van guanyar i la veritat és que encantadíssima. Bueno, ben contenta de veure els menús també per allà. Sí, el meu és que està allà, dels menús que van guanyar. Bueno, pues no molestem més, que sé que estàs com a mare orgullosa mirant-lo. Gràcies. Gràcies, bona esperà. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, contento de ver la estampa que estamos viendo, imagino, ¿no? Sí. Muy, muy a gusto de ver. ¿Aficionado al fútbol, al Club de Futbol Gandia? Aficionado al fútbol. Y no sé si familiar de alguno de los pequeñajos que hay por ahí o... Amigo del Rubiete. Bueno, el campeón de Liga 4 jornadas antes de que finalice la competición, el primer equipo. Es algo impresionante para lo que hemos vivido por aquí, ¿no? Sí, sí, mucho, mucho. Me alegro un montón. No vengo mucho, pero me gusta cada día más venir a ver el Gandia. Bueno, pues ahora a disfrutar de lo de hoy, que también va a ser un partidazo. Muchas gracias. La veritat que tant el president del Club de Futbol Gandia com l'afició estan molt contents d'este moment del Club de Futbol Gandia ja com a campió de Lliga. I després es va demostrar també al camp, al terreny de joc, amb el 6-0 que es va viure, ixe 7 en blanc que va fer el Club de Futbol Gandia en llenguatge tenístic front al Xàbia. Un partit completíssim dels d'Adrià Ferrandis, que cert és que en la primera meitat va estar un poc més igualat, però en la segona va ser un domini complet i total dels jugadors blanquiblaus. El primer gol arribava, la veritat que prou pronte, als 8 minuts, un golàs, autèntic golàs, de Ximo Martínez, que ahir, sens dubte, va ser l'MVP del partit, el millor jugador del partit, i als 8 minuts, des de fora de l'àrea, veia com el porter estava avançat en l'àrea gran i llançava una autèntica vaselina des de fora
per a anotar el primer del partit. Durant la primera meitat, durant els primers 45 minuts, va haver igualtat, va haver sobretot ocasions del Club de Futbol Gandia i domini blanc i blau, però sí que és de veres que no va haver el domini que es va viure després en la segona meitat. Al minut 48, Francesc Vidal anotava després d'una gran assistència d'un dels nous jugadors del Club de Futbol Gandia, de Carles Siscar. Precisament, Siscar seria el que anotaria dos minuts després, al minut 50 més o menys, anotava el nou extrem del Club de Futbol Gandia, i al minut 78, una vegada més, Siscar anotava el 4-0 per al Club de Futbol Gandia. Més tard, després d'un rebuig, d'un llançament d'Ivan Malón, Álvaro anotava de tijereta per a fer un golaç també i posar el 5-0 al marcador, i la golejada s'arredonia amb l'últim gol, també de vaselina, una vegada més, del davanter gandia, de Ximo Martínez. 6 autèntics golaços els que va anotar el Club de Futbol Gandia per a confirmar-se com a campió d'esta competició, a més per allunyar-se del segon, que és l'Ontinyent, que empatava este cap de setmana, i per a continuar gaudint en el Guillermo Lago i junta a la seva afició d'este gran partit. Precisament amb el millor jugador de la vesprada parlàvem després del partit. Sentim a Ximo Martínez. Ja al terreny de joc, a la gespa del Guillermo Lague, per a mi, jo crec que indiscutible amb l'MVP del partit, amb el millor jugador d'este 6-0 que li heu endossat al Xàbia, Ximo Martínez, enhorabona. Moltes gràcies, Marc. Bueno, com l'has viscut el partit des de dins? Bueno, m'imagino que molt bé. Sí, molt bé, avui tot l'equip ha anat a per totes, tenim en ment anar a per totes tots els partits que queden, així anar a estar preparats per a la promoció, i avui pues, no ha sigut menys que ha fet un molt bon partit. Necessitaves un partit com este, una titularitat, uns 90 minuts, dos gols, dos golaços, a més. No sé, el feia falta també una situació com esta? Sí, sí, ha sigut un any molt bonic, però també molt dur per a mi, i necessitava aquesta oportunitat per a demostrar també que estic així i per a jugar a l'equip i per a que faci falta. Quan et veus en el primer gol, en aquella zona d'allà, allunyat de la porteria, m'imagino que veus el porter avançat, què passa en aquest moment pel teu cap? Passa que dic, tinc que fer-la, i és xutar i xutar i per tot el món, per tot. Penses en algun en concret, al anotar els dos gols? Te'n recordes d'algun concret? Sí, com ho ha celebrat, per la família que aguanta tot l'any i per l'equip que és fonamental per a que jo estigui així ara. Tots han anat amb tu, eh? Tots, completament tots, no s'ha deixat ningú anar a celebrar-lo amb tu, Ximo. Sí, és això, per ells estic així i gràcies a ells estem on estem. Pues enhorabona una vegada més i a seguir lluitant. Moltes gràcies a tu també per apoyar-me sempre. Exacte, hi estem, com sempre, Ximo. També, com no podia ser d'una altra forma, volíem parlar amb l'entrenador del Club de Futbol Gandia, Adrià Ferrandis, que evidentment estava molt content pel que s'havia viscut en el terreny de joc, però la part més important és que continua volent lluitar tots els partits que resten, els dos restants, com és el pròxim, la setmana que ve, bueno, millor dit, este mateix cap de setmana, front al Dénia. Sentim Adrià Ferrandis. Bueno, avui què anem a dir del partit, no? Jo crec que ha sigut un domini complet i total durant pràcticament els 90 minuts. Sí, l'equip va treballar bé, crec que hem tingut més fases, no? Sobretot durant la primera part, on ha sigut un intercanvi de cols que no ens agrada més el tindre el control. Sí que és de veres que jo entenc que per l'espectador ha sigut bo, Nico, perquè la primera part hem tingut moltes arribades, hem tingut moltes finalitzacions, però bueno, per moment pareixia que no estava la situació totalment controlada, no? La segona part sí, pensé que havíem controlat millor els espais, havíem estat junts, i sí, molt bé a la contra, teníem molt clar on fer-los mal, on teníem que fer les eixides, i bueno, molt content perquè les coses han eixit bé. Han eixit bé fins al punt d'este 6-0 i també en concret per a Ximo. Acabem de parlar amb ell, un jugador que ha estat ahí durant tota la temporada, treballa moltíssim, es mereixia jo crec aquesta titularitat i el premi que s'han portat avui amb els dos gols i el gran partit que ha fet. Mira, més que la titularitat, perquè la titularitat se la mereixen tots, tinc que treure una llança en favor de tots, perquè tots, absolutament tots, incluït Benji, que du diverses setmanes sense convocar, es mereix ser titular. Però bueno, la federació no me deixa ficar-ne més de 11 ni convocar-ne més de 18, no? Però el que sí que es mereix, que és el que vull dir, és un partit com el d'avui, no? Un partit en l'afició, un partit on fa gols, on s'agrada, on fa les coses bé, o sigui, des d'ací l'enhorabona, i ell sap que m'alegre moltíssim per ell. Ara seguir lluitant, com dèiem, volem ser un dels millors equips de preferent. Això no s'acaba, la setmana que ve Dénia a l'Olague i una vegada més una nova festa i una nova guerra, podríem dir, entre cometes.
jo no faig més que dir que guanyar sempre du a guanyar, no? Quan guanyes molt sempre estàs més prou de guanyar, i ser gent competitiu, i ser voler guanyar, no m'agradaria arribar al playoff amb dubtes, en què no estic fent les coses bé, no, n'hi ha que arribar competint, perquè hi ha equips en altres grups que van arribar fins a l'últim minut de l'última jornada competint, i nosaltres tenim que mantenir aquesta tensió. Bueno, Fernández, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes també aconseguia una important victòria front al Calp a domicili 0-2, guanyaven els de Edu Revert amb gols d'Adrià Sabater, que torna a la senda golejadora al minut 47, i Joan Talens al 61, ja recuperat al 100% de la seva lesió, posaven eixes 0-2 al marcador, que sumat a l'empat de l'Ontinyent, arrima i apreta més eixa zona alta de la taula classificatòria en busca d'eixa segona plaça que dona accés al playoff d'ascens. Això passava en Calp, però en la Plana, en la Font, el club esportiu La Font empatava a un després del gol de Joan Blanes, en el minut 61, i empatava un front a l'Olleria per a seguir consolidant-se com a equip de regional preferent la pròxima temporada. Si es sembla, podem veure tots els resultats d'esta jornada número 28 del grup quart de regional preferent. Recordem, amb la victòria del Club de Futbol Gandia, també del Tavernes, i l'empat de la Font. Ahí tenen tots els resultats. 0-2, perdia el Pedreguer i guanyava la Nucía, en un partit que té molt a veure en el que passarà en els equips de la nostra comarca, perquè el Pedreguer està lluitant per la permanència i la Nucía va tercer, un punt per davant de la Unió Esportiva Tavernes. I el dissabte el Gemesí guanyava 4-1 al Dénia, sorprenent victòria, empatava, com dèiem, la Font i guanyava el Tavernes. Ara veurem la taula també. El diumenge 1 de maig ja la resta de partits importants, i aquest empat importantíssim també per al devindre de la part alta de la taula entre el Benidorm i l'Ontinyent, també 0-1 del Muro front al Sueca, el Benidorm que li guanyava 3-1 al Contestano, i el 6-0 del Gandia al Xàbia. I ara sí, la taula classificatòria, el Gandia que continua líder i ja no baixarà d'eixa zona, i així ve la part interessant. L'Ontinyent 1931, que està amb 51 punts, sols ha guanyat un partit dels últims 5, el Lanucía, que porta 50 punts, un menys, i el Tavernes, que en porta 49. Queden 6 per disputar-se, 6 punts per disputar-se, 2 partits, i encara està tot per decidir, per saber qui serà el segon classificat que lluitarà per eixa plaça, per al play-off d'ascens. Esperem que siga la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. Per la part baixa de la taula, el Club Esportiu La Font, que està ahí en eixa zona molt ben posicionat, en el lloc número 11 de la taula, amb 33 punts, 4 més que el Calp i que el Pedreguer. Per tant, si hi ha 6 en joc, sols guanyant-ne un més, serà segur equip de preferent la pròxima temporada. I ahir tenen també els resultats de primera regional, amb bons resultats per a la nostra comarca, per als equips de la nostra comarca, com és eixe 3-2 del Daimús al Cullera. Sorpresa màxima en els xops per a donar-li una victòria al Daimús de Llorenç Mellado i seguir somiant en la permanència. Empataven al Tea i al Fas del Pi, el Racing Rafelcofer li endosava un 5-1 al Real de Gandia, i l'Oliva empatava a 0 frontal Polop, també per a somiar amb la permanència. Portuaris i Benís empataven a 0, Gorgos li guanyava 2-1 al Benitatxell, i el Bellreguard empatava a 1 front al Pego. Després d'esta jornada, la taula classificatòria resta queda de la següent forma. Per la part alta hem d'anar fins a la 7a posició per a trobar el primer saforenc, el Racing Rafelcofer, que després d'este 5-1 superava al Real de Gandia. I en la zona on tenim més equips, Portuaris continua penúltim, també tenim en eixa zona baixa de la taula el Daimús, que després de la victòria continua somiant amb 26 punts els mateixos que Xeraco i sols un menys que l'Oliva. Entre ells segurament estarà el que salve i el que es quede en eixa zona de descens. I ara sí, anem a conèixer també els resultats de segona regional. Piles perdia contra el Beniop a 2-4, el Roto Valient dosava un 8-0 al Cullera, l'Orba guanyava 5-3 contra l'Atlètic Lavall, el Safor, que continua lluitant per ser el millor, li guanyava 1-2 al Beniarbeig, Villalonga i Benirredrà empataven, perdia el Conde front a l'Ondarense, i el Berger, esta vegada sí, guanyava 6-0 contra l'Almoines. Encara queda per jugar un partit que serà este dimecres entre el Llutxent i el Joventut de Pedreguer. I així es queda la taula. Una vegada més, l'Orba tornava a guanyar i continua líder, i li deixa a un punt el lideratge al Safor Club de Futbol, aquest equip composat per jugadors de Brasil. Llutxent, tercer,
i Benirredrà quart. En la zona baixa de la taula, l'Almoines continua sent colista, sols ha guanyat un partit i ha empatat un altre en tota la temporada. El Cullera B, el Beniarbeig i el Piles són els últims d'esta taula classificatòria. I fins així este Fem Esport d'avui dilluns, recordant-los, per cert, que Gandia ha sigut elegida també seu de la fase d'ascens de tercera ref a segona ref. El Club de Futbol Gandia i la Federació Valenciana i Espanyola organitzaran esta fase d'ascens, on no participa el Club de Futbol Gandia, com a equip, sí com a club organitzador, sent camp neutre, camp neutral, entre els equips que lluitaran per estar la pròxima temporada en segona ref. Serà així, en el Guillermo Lagüe, on es decidirà eixe ascens de tercera a segona. Nosaltres tornem demà amb més esport, amb més bàsquet, ja saben, dimarts és el dia del bàsquet, parlarem d'eixa designació de Gandia també com a seu de fase d'ascens a la Lliga de Plata, on en este cas sí, l'Units pel Bàsquet Gandia serà organitzador i equip que lluitarà per l'ascens a la categoria de bronze del bàsquet nacional. Però tot li ho contem demà, així, en Fem Esport. Una forta abraçada.